penso molt en positiu. A Barcelona en polítiques socials s'està fent més que mai, no només a nivell pressupostari, sinó a nivell d'innovació social conjuntament amb les entitats, però tots estem d'acord en dues coses. Una, que cal fer molt més, evidentment que cal fer molt més. Dos, que volem més pressupost, evidentment, i hem de treballar a tots els nivells perquè hi hagi més pressupost. Però mentrestant hi ha un tema de model. I aquí, senyor Artadi, discrepo molt amb vostè perquè vostè sempre ha tirat del dèficit fiscal com si fos la xistera que li permet justificar no una la inacció realitat. i l'incompliment sistemàtic del seu govern. No, perquè hi ha moltes coses que depenen de model. Vostès no van posar mai multes a cap fons voltor, a cap entitat financera. Vostè no n'ha cobrat cap, eh? hem posat Vostè les posa multis, però no les si usplau, cobra, que és el mateix. oi que no Perdó, perdó. Cara? Gràcies. Senyora Vostès Artari... van no, un moment que acabo. Vostès van privatitzar escoles Bressol, nosaltres les, hem remunicipalitzat. Vostès estan en contra de la gestió pública, de l'aigua. Nosaltres estem a favor. Nosaltres hem fet un dentista municipal. Vostès van votar en contra. Van votar en contra també de regular el turisme. Estan en contra de regular el lloguer, com deia vostè abans. I tot això a mi no em sorprèn, perquè efectivament vostès són una formació de dretes i per tant estan en contra de regular el privat i en contra de reforçar serveis públics. El que sí que em sorprèn és que el senyor Maragall segueixi governant amb vostè a la Generalitat de Catalunya i en canvi no hagin volgut mai acordar uns pressupostos socials a l'Ajuntament de Barcelona o no vinguin formar part d'un govern progressista que nosaltres volem liderar a a partir del 26 de maig, igual que també em sorprèn el senyor Collboni que ara feia veure que es barallava amb el senyor Valls, però porta tot el que portem de campanya dient que vol pactar amb el senyor Valls per fer-la no, fora no sé a mi, que no sembla que és la seva prioritat.